Yukino, oblida el que he dit abans. La veritat és que no et suporto. Des de la primera vegada vaig saber que no em convenies. Bevent cervesa de bon matí, recitant-me un tanc a l'atzar i escoltant-me tot el dia sense dir res sobre tu mateixa. Sabies que era un estudiant, oi? Això no és just! Si hagués sabut que eres professora, no t'hagués explicat mai sobre les sabates. Al cap i a la fi, segur que deus pensar que no arribaré enlloc. Per què coi no em vas dir res? Et va semblar divertit seguir les fantasies d'un nen durant aquest temps? Digue'm que mai viuré a l'altura de les meves expectatives i que tampoc estaré a l'altura dels meus somnis. Ho sabies des de bon començament. Així que digue-m'ho, digue'm que et faig nosa. Digue'm que els nens hem d'anar al col·legi. Digue'm que no em suportes. Per què? Per què et comportes d'aquesta manera? Mai dius el que realment és important. Sempre fas veure que no és cosa teva. Portes tota la vida vivint sola.